vaig a presentar el projecte que estem duent a terme aquest curs, la Facultat de Psicologia i Logopèdia, pròximament. En aquest curs acadèmic hem desenvolupat dos de les activitats i les altres dos van a ser en aquest segon quadrimestre. Per a pensar les activitats que posàvem, van establir una sèrie d'objectius ajustant-nos a les línies prioritàries dels projectes. En primer lloc, la que sí que hem fet ja és la primera jornada sobre eixides professionals en psicologia i logopèdia. Fem una activitat semblant en una setmana d'activitats complementàries que teníem en el curs. El que passa és que a nosaltres no ens funcionava bé la setmana d'activitats complementàries perquè els alumnes, els estudiants, volien anar a classe i els professors volien donar a classe. I hi havia moltes activitats programades en aquesta setmana i en algunes d'elles quasi no assistia ningú. Donada aquesta conjuntura, aquest curs hem pensat fer aquestes activitats, però distribuïdes al llarg del curs i vinculades a algunes matèries. Prepararem esta primera jornada perquè en les enquestes de satisfacció d'estudiants, desegressats, millor dit, era un ítem en el que teníem una puntuació molt baixa. Perdó, l'orientació professional. Prepararem unes jornades en les que han vingut persones que treballen en distintes àrees, les més clàssiques, clínica i salut, educativa, social, però també han vingut persones que treballen, per exemple, va vindre una persona que treballava en situacions també d'emergència, catàstrofes, una psicòloga que ara és delegada del Govern de Madrid, Paz García Vera, i a pesar de la difusió en les xarxes, es trobem, si veu les imatges, si els vol carregar les fotos, si veu enmig, el saló d'actes no estava ple, ni molt menys. I anarem, estava pensada fonamentalment per als estudiants de tercer, perquè després han de fer les pràctiques, el TFG. O sigui que nosaltres es trobem en la dificultat de sí, va gent, però no tanta gent com ens agradaria després de l'esforç que fem el centre per a preparar-les i les persones que venen per a impartir les conferències o les taules redones. La segona activitat que hem fet és una activitat vinculada o feta en el servei de biblioteques també. I algo que els estudiants, en els delegats d'alumnes, ho comentaven en la reunió, i els professors, era que en l'època d'exàmens hi ha un augment notable de l'ansietat. I pensar en una activitat molt puntual, que per a cada estudiant són 20 minuts només, que es pot fer en grups, i tenim una professora en la facultat, que és Laura Doz, que treballa amb gossos entrenats per a aquest tipus de tarees. I ara s'està desenvolupant i després també, més juny, hi haurà una altra tanda de setmanes en aquestes sessions. Ha sigut curiós perquè han vingut estudiants, clar, al participar també a la biblioteca i la notícia així en la universitat, doncs estem tenint estudiants no sols de psicologia, també d'econòmiques, de magisteri, d'enginyeria química, medicina, història, farmàcia, etcètera. Després, una altra activitat que pensàrem, en aquest cas demanada per els professors, són uns xicotets seminaris que encara no s'han començat, comencem la setmana que ve, no podrem fer tants perquè no hem tingut tants diners com pensàvem en el projecte, però són seminaris molt reduïts de qüestions específiques per a grups de professors que donen matèries, que potser són per a 8 o 10 professors, que no es poden demanar per formació a la demanda, perquè són grups més reduïts, però que són importants per a alguns aspectes d'actualització docent. I per acabar, l'última
activitat que tenim dins del projecte d'innovació de centres era la primera jornada de psicologia i logopèdia i innovació educativa. Serà algo similar al que estem fent així, però replegant els projectes i els resultats dels professors. Hi ha molts professors que participen en les seues matèries en projectes d'innovació, pues que sapiguen tots els companys què estan fent i què resultats han obtingut i enriquir-nos entre tots. I estos són els projectes. Vaig tenir unes fotos d'un projecte que probablement dels últims anys ha sigut el que a més estudiants i a més assignatures ha estat adreçat, ha sigut molt transversal, que va ser que tinguérem una exposició al centre durant quatrimestre i en aquesta exposició van fer formar a estudiants que van fer de mediadors culturals de la professió, fent de guies en les visites, van passar 36 grups d'estudiants de primer a quart, van vindre instituts també a veure l'exposició i després es va fer també un concurs gincana, un per a cada curs, i va ser una activitat en la que participà el professorat i l'estudiat i la satisfacció, perquè després vam fer enquestes d'avaluació, va ser molt alta. I és el de més envergadura, però clar, això si no tens un producte, com en aquest cas, aquesta exposició que estava muntada per la Complutense, és difícil que ho pugues fer cada curs. Bé, i això seria tot.